Per assegurar que en el futur podrem continuar disposant d'un recurs tan essencial com és l'aigua, saps que augmentarem la recàrrega de l'aqüífer del Llobregat? Instal·lem sensors a 3 pous del tram del Baix Llobregat per monitoritzar i controlar el cabal, el nivell i la qualitat de la seva aigua. D'aquesta manera, obtenim un control molt més precís de l'extracció. També implantem variadors de freqüència en 6 pous i rehabilitem el sistema de recàrrega de l'aqüífer a 3 pous. Amb aquestes intervencions, incrementem la resiliència del sistema d'abastament i millorem l'eficiència energètica i el control de qualitat analítica de l'aigua. Aquesta és només una de les 9 actuacions de Ressona, un projecte estratègic impulsat per Aigües de Barcelona, finançat pel Ministerio para la Transición Ecológica y el Reto Demográfico a través de fons Next Generation de la Unió Europea i cofinançat per l'Àrea Metropolitana de Barcelona en coordinació amb l'Agència Catalana de l'Aigua. Fem que ressoni.